Capacitat d'imaginació de nous projectes és sempre sorprenent, i sobretot la mirada social que tenen molts d'ells, no? Per tant, jo crec que hi ha molt talent, que a més hi ha moltes idees, moltes d'elles jo estic segura que acabaran sent productes, i sobretot molt contenta que la gent de Viladecans hagi guanyat enguany aquesta edició de Talent a les Aules. Pensamos en una cama dutxa perquè els pacients encamados no tuviesen que moverse a otros lavabos para que no les fuese difícil traslado y hacerle un poco más la vida fácil. Para no tener que hacer la higiene con toallitas o con palanganas. Entonces la idea que se nos ocurrió fue realizar una cama bañera para que poder sumergirlos y que ellos, bueno, pues tuvieran un buen bienestar y que se sintieran cómodos en la ducha. A partir de l'ajuda de tots els col·laboradors, de totes les empreses, dels centres també de coneixement que hi participen, no?, que els hi ensenyen a com a partir d'aquella idea això es pot convertir en un projecte. I sobretot valorar, com sempre, que és una experiència fantàstica, que obre la mirada, que obre la ment, però sobretot els hi dona seguretat i els hi dona confiança en que si treballen de valent, si treballen dur, doncs que, bueno, poden aconseguir el que volen.